creiem que ens hem de conjurar totes les forces progressistes catalanes, no només per defensar l'ús català a Europa, sinó per defensar els drets i llibertats amenaçats per l'ascens de l'extrema dreta. Posa en evidència la necessitat de que culminem el més ràpid possible aquest procés, perquè com més tard arribi la llei, més tard se'n podran beneficiar persones que igual han d'entrar a la presó, com el cas del Daniel Gallardo. Per tant, per una qüestió de responsabilitat, no podem demorar aquesta situació. A mi no em toca avançar el contingut d'aquest acord, però sí que puc dir que, en la meva opinió personal, és que la gent que està ara mateix encausada en el cas del tsunami es veurà beneficiada per la llei d'amnistia. Crec que la llei d'amnistia blindarà els seus casos. De fet, crec que ja el blindava en el seu moment, però ara crec, és la meva opinió, que quedarà més blindats encara. És un escenari que no contemplo. Estic convençut, com deia abans, que s'aprovarà. És un convenciment ferm, no és un convenciment, diguem-ne, dèbil, sinó que és ferm, en base al meu coneixement de les negociacions. Jo formo part d'una de les persones que estan en aquestes negociacions i estic plenament convençut que aquest escenari no passarà. Per tant, no em puc posar en una hipòtesi que em sembla absolutament inverosímil.